Ahir vaig plorar molt de temps, estic cansada. Continuo estant trista i per primera vegada en molt temps em vaig fer algunes preguntes. Crec que tinc depressió severa, encara que no vull tractar-me de nou amb fàrmacs. Vull ser capaç de treure el cap per mi mateixa d'aquest fondo i fosc pou. No és un món on vulgui viure per sempre, encara que sembla que sí que ho sigui. Em fa por acabar com tantes altres persones, medicades, patint de solitud i sense poder donar-se a conèixer. Voldria solucionar-ho per mi mateixa, encara que em costa molt aixecar el cap. Cada vegada que penso sortir fora em fa tota la mandra. A més, quan em miro al mirall, penso que per mi no hi ha espai. Sí, necessito estimar-me encara més, però és difícil amb allò que m'envolta. Els abusos verbals estan a l'ordre del dia i els records no deixen d'esquinçar-me l'ànima meva. Deixaré que passin les hores, buscaré a mig gas una feina per demostrar que encara sóc capaç de fer alguna cosa. Al cap i a la fi, he de pagar moltes coses.